Dia 11 anant a buscar bolets. Avui pel Vallès. Ha sigut una bogeria setmana a la feina, però per fi arribem divendres, he fitxat a les 2:30 i m'he vingut aquí, als confins del Vallès Occidental. Estic a prop de la població de Castellterçol, que està pel Moianès, però ara creuem la frontera cap al Vallès Occidental i ens endinsarem a aquests boscos que hi ha aquí, a veure què tal. He aparcat més o menys al punt quilomètric 6,5 de la carretera BB-1245 i són les 4:20. Per tant, no tinc gaire temps. Anem corrents a veure què trobem. Aquest és un dels pocs llocs del Vallès Occidental on podrem trobar pi roig, que ja sabeu que es troba en abundància al Berguedà o al Ripollès, però aquestes comarques més properes de Barcelona no n'hi ha tantes. Però aquí sí. Hi ha hagut moltes pluges aquesta setmana i l'anterior, i això es nota. Veig la terra humida i veig bolets. De moment cap de bo, però hi ha bolets. Ostres, camagrocs! No m'esperava trobar camagrocs quan venia aquí. Mireu, mireu. Ostres, ho arribo a saber i vinc amb tisores, tu. Vinga, uns quants camagrocs. Com si no n'hagués tingut prou fa 2 setmanes. I estan ben grandets, eh? No he ni de cometre infanticidis. Un dels problemes d'aquestes zones més del litoral és que normalment hi ha moltíssim sotabosc i costa avançar sense fer el port senglar. Mireu, mireu. Està ple de sotabosc i aquí encara, perquè allà n'hi havia moltíssim. Més carmagrocs. A l'últim vídeo que vaig anar al Solsonès també em vaig collir molts, si l'heu vist, ho sabreu. I els que em van sobrar els vaig deshidratar. I encara els tinc allà, deshidratats. Em doneu algun consell per cuinar-los? Que no sigui amb un guisat. Vinga, florada espectacular de camagrocs gegants. Aquest és gegant. I allà n'hi ha moltíssims més. Vaig collint. Si només fossin branques encara, el problema és quan són esbarzers. Que punxen. Ja sabeu, els que viviu per aquestes zones, que el sotabosc està ple d'esbarzers. Mira, aquí sembla que hi ha un caminet, el seguirem. També hi ha alguns fredolics. Visca. Aquest és el que tindria dubte, que no agafaria, us vaig parlar l'altre dia, és el fredolic metzinós, crec. Serà molt el fredolic, però és més gran, com més musculós, i això està com més pigat, com podeu veure. Ara em direu, no, és que això és un fredolic. Bueno, no ho sé. Jo diria que és el metzinós, i igualment, com amb totes les espècies, si teniu dubtes, no l'agafeu. Parell més de fredolics. Xup, cap a dins. Vale, sembla que estem davant del primer rovellador del dia. Ha plogut molt, jo crec que... Sí. Tant aquest com tots els d'aquesta zona crec que estaran molt així, molt corcats. Llàstima. Més rovellons per aquí. Ostres. Va, mireu. Aquest és el Lactarius... no sé com es diu, però és el rovelló de llet, el que és tòxic. Mireu, aquest ja ni l'arrenco, és el mateix. És el rovelló de llet, deixem-lo aquí. Ja se'm canya un altre. Cas ondena també és mala sort, Apareixen als mateixos hàbitats, tant un com l'altre. Bueno, però mira, 2 fredolics. Camagrocs salvant la tarda, com l'altre dia. Som-hi. De tota aquesta carena, ja estic quasi dalt. Aquesta és una zona molt menys humida i he trobat rovelló. A veure si aquí no està cucat. Cas ondena també és de llet, tu. Perdona, rovelló, et deixarem aquí. Uau! Crec que he trobat un cep. Uah! Què fa aquí un cep? M'haureu d'ajudar. No em digueu que no té pinta de cep. Bueno, em direu, Enric, que no saps que els ceps també creixen en altres tipus de boscos, no només en boscos de pi. És correcte. Jo això no sé si és un cep. Té pinta, vull dir, mireu. És molt dur. Pot ser un tipus de cep
diferent, n'hi ha diversos. De boletos n'hi ha diversos, potser no és el Ledulis. I aquí té un fillet que sense voler l'he hagut de matar. Bueno, ajudeu-me. Què és això? Aquí a la cadena Bosc d'Alzines. Això és una alzina? Crec que sí, no estic segur. Bé, crec que he trobat un altre cep. Ostres, és que té tota la pinta, Amb aquests foradets aquí està molt dur. Tong, tong, tong. Oh, hòstia. Sí. Oh, i tant que sí. Això és un Edulis, no? De tota la vida. Ja m'ho direu, ajudeu-me també. Doncs no eren ceps. Hola, sóc l'Enric del futur, del dia següent més concretament, i el que veureu a partir d'ara en el vídeo sóc jo molt emocionat pensant que estic collint surenys. El sureny és el cep d'alzina de roure, que també se li diu Boletus aerius en nom científic, i jo pensava que estava collint això. I resulta que no, que el que estava collint era una espècie de mullerix. Aquí en pantalla veureu el nom científic, i vaig consultar-ho amb el Google i em va semblar que allò que havia trobat eren ceps, eren boletus aerius, però resulta que no. Jo em considero una persona bastant prudent a l'hora de collir bolets. Si no estic molt segur que una espècie és, no la consumeixo. En aquest cas n'estava bastant segur i resulta que no ho eren. Què va passar? Quan vaig arribar a casa vaig agafar uns quants bolets i vaig fer una mica d'espagueti amb els bolets i els camagrocs i els hi vaig treure l'esponja perquè vaig pensar que estava el cep potser una mica bé i li vaig treure l'esponja. I el vaig menjar. I no va passar res, però no estava tan bo com pensava. Llavors una persona per Instagram em va dir: escolta, això no són surenys, això són mullerics d'aquesta espècie que us comento. I vaig dir: ostres, cagada pastoret. Per sort, aquest bolet és comestible, no passa res, i simplement doncs, no és tan bo com el cep, però també és un bon comestible. El mulleric, aquesta espècie en concret, és bastant carnosa i és un bon comestible, així que no va passar res. Però podria haver passat. És un avís de que tothom ha d'anar en compte. Jo també, jo i tothom, a tothom li pot passar. Clar, un ha de conèixer les espècies de bolets i les espècies tòxiques que s'hi semblen. En aquest cas, aquest jo no el coneixia perquè la meva guia de bolets, les espècies tòxiques que s'assemblen al cep, no l'especifica el mulleric, perquè el mulleric no és tòxic. El que és tòxic és el mataparent, que s'assembla al cep, i aquest sí que el sé reconèixer. El talles per la meitat i es torna blau. Llavors, en aquest sentit, sí que havia fet una mica la meva feina, però bé, no és suficient. No passa res. Al final, uns quants camagrocs, un rovelló i uns quants mullerics d'aquests que pensava que eren ceps. Com distingeixes aquests dos bolets, no? Perquè s'assemblen molt, en realitat, els petits, com podeu veure, s'assemblen molt als boletus. Doncs bé, el cep, quan és jove, quan està en bon estat, l'esponja és de color blanca. En canvi, el mulleric aquest, i tots els mullerics, és de color groc a l'esponja. Per tant, és bastant fàcil de distingir en aquest sentit. Després el peu també és una mica diferent, encara que això no és tan evident a primera vista. I per últim, aquest bolet creix només en sòls calcícoles, sòls bàsics. En canvi, el cep creix bàsicament en sòls àcids. Jo no havia fet la meva feina i no havia mirat si eren sòls àcids o bàsics abans d'anar aquí a Castellterçol, però sí, resulta que eren sòls calcaris, per tant, era quasi impossible que apareguessin tants ceps. Bé, ja que estic aquí, com podeu veure, avui he anat a collir bolets, no he fet vídeo, perquè he anat amb uns amics, i he vingut aquí al Berguedà una altra vegada, a prop de Borredà. A Borredà hi ha moltíssim bosc, doncs hem parat a 2 llocs ràndoms i he agafat bolets, i ostres, avui ha sigut tot un èxit, Com podeu veure, aquí hi ha moltíssims camagrocs, sobretot camagrocs. Una barbaritat. Demà li donaré als meus pares, camagrocs i amics. Rovellons també n'hi havia, molts de corcats, però hi havia bastant rovelló. I llengua de bou. Llengua de bou blanca, que és la millor de les llengües de bou. És un bolet que bé, s'ha de cuinar d'una manera especial perquè perdi l'amargor, però diuen que és bo per guisats i tal. Algun fredolic també n'hi havia, però bàsicament aquests 3 bolets. Bastant content, la veritat. Seguim amb el vídeo de Castellterçol. Moltes ganes de seguir buscant, perquè és un bosc, un tipus de bosc nou per mi, aquí a prop de la meva comarca, perquè no tinc molt clar si estic al Vallès Occidental o al Moianès, la veritat. Vaig passant d'una a l'altra. I per haver trobat tots aquests ceps, no sé si es veuen, quin bé de Déu. Amb un asterisc, No estic eufòric perquè no tinc molt clar si són ceps. Ui, que me n'oblido. Coordenades dels ceps. Aquestes. Bé, nois, vaig tornant. No puc quedar-me més perquè en 10 minuts es pon el sol. Una llàstima. Però bé, divendres a la tarda ja és el que té. Demà més. Salut i bolets.